Artur, ets aquí. Porta un Narcís Pujal, de Conglomerados Pujal. Està disposat a pagar-nos mitja campanya. Artur! Bé, això depèn de com es porti, Duran, quina em queda millor, la blava o la groga? Ui, alarma de seguretat, hem d'evacuar la sala, vostè primer. Artur, t'has tornat boig. Collons, Duran, una mica de passió, que ets més soso que el Montilla en un funeral. Res de passió, el que ens convé és la moderació. A mi el que em convé és ser president, a veure si te n'enteres. I a mi el que em convé és ser ministre convergent de la punyeta. Això és secundari. Doncs saps què? Què? Saps què? Què? S'ha acabat, me'n vaig, no em presento i et presentes tu sol. La rabieta de sempre. 5 segons i torna a entrar. 5 segons i surt demanant-me perdó. 1, 2, 3, 4... 4 i mig, 4,75, 4,80... 4,81, 4,82, 4,83... 5 menys una centèsima, 5 menys una mil·lèsima... Coi, a veure si anava en sèrio, això. Collons, aquest no entra. Ai, Duran, per una vegada em pensava que era en sèrio. Artur, no m'ho tornis a fer, això que ho he passat fatal. Si parléssim més, si fóssim més sincers amb els nostres sentiments... Vostè fluixi la pasta i marxi, que això és una reunió privada. Vinga. Vergonyós. Coi, Artur, que aquest volia mullar. Sempre pensant en els diners, no t'importa res més, eh? I bé que t'importaven a tu quan eres candidat. Cerillo! 5 segons i torna a entrar. Bé, 5 dies. Guapo! Gràcies.